Hola, Teresa. Bon dia. Bon dia. Estem aquí mirant fotografies. Tu ets nascuda al barri de tota la vida Sí. i ens has portat fotografies del vostre arxiu familiar, sobretot del teu pare, no? Que era en Salvador Noia. I tenim unes fotografies fantàstiques que si ens vas explicant... A veure... Treurem aquesta. Vale. Aquesta d'aquí es veu la plaça Espanyola, Teresa. Sí. Explica'ns una miqueta els records que tinguis de com les va fer el teu pare i de quin any poden ser. Aquesta és feta des de casa meva, de la plaça Espanyola número 13. I des del terrat de casa. I aleshores podria ser el 60... 65, tot el més, no? Sí, 65, sí. 60, 65, 58... I bé, encara passen els autobusos, el seguro ja està fet, la casa aquesta tan maca... Una casa modernista. Sí, modernista, que hi vivien a baix, en el seu temps hi havia hagut una senyora que li dèiem la senyora de les cabrites, perquè tenien cabres i les treien i sempre que passàvem per allà sentíem l'olor de les cabrites i li dèiem la senyora de les cabrites, l'olor de les cabres. I a casa meva, la meva àvia, quan venien a comprar, la senyora, que era molt agradable, li deia: «Ai, Montserrat, todo en mi casa lo tengo reluciente, todo lo tengo reluciente». I és veritat, ho tenia tot molt bé, perquè ens feien entrar vegades allà amb aquell corral de cabres. I todo lo tengo muy reluciente. I la meva iaia, pobreta, li deia: «La reluciente». La reluciente, i sí. I bueno, aleshores ja al pati on vivia el Pepito el Barber, ja l'espardanyeria, que a dalt hi havien fet el gimnàs. El gimnàs Atlas. Exacte. O sigui que ben bé no puc parlar res més. Els bancs sembla que ja no són de pedra, per tant ja s'havien tret aquests bancs de pedra. Sí. La data no te la puc dir més. Per això de la senyora era molt agradable, molt bona dona. Ella era baixeta i el marit era... El recordo de la infància. Venir a ver las cabritas. I anàvem a veure la senyora de les cabrites, li dèiem, la senyora de les cabrites. I la meva àvia, mira, la senyora reluciente. Sí, reluciente, perquè deia: «Ai, Montserrat, todo lo tengo muy reluciente». I és veritat. Bueno, anem a aquesta? A veure aquesta d'aquí. Aquesta sembla igual que aquesta, no? És molt semblant, són molt semblants, de fet, Jo aquestes aquesta, dues. doncs igual, no? Seguretat social, bon seguro. La casa aquesta, evidentment, que li deien de la CNT. I després també aquesta casa. Aquesta casa jo la recordo, la que fa xamfrà. Doncs jo diria gairebé els 70, que es va fer aquesta. Els 70, vull dir... Després, sí, encara passaven i... sí. No. Aquí hi havia una senyora, en aquesta casa d'aquí, hi havia una senyora que venia a pagar dolces i ens venia a l'escala mateix, ens venia a pagar dolces, ens venia això que diuen, regalèssia. Sí, i aquí, bueno. I aquesta pot ser igual, vols dir que no pot ser el mateix dia? Poden ser de... El mateix dia que les va fer el meu pare. Sí que tenen una pinta molt semblant, no? Ara, aquests cables deurien ser, clar, que ell no els va poder treure. Bueno, deurien ser de l'electricitat o telèfons o alguna cosa. Jo crec que deuria ser el mateix dia, Molt bé. Jo crec, No sé. I aquesta no la ubico. Jo diria que és la casa del Gildo, que li deien el Gildo. Aquí hi havia una botiga de comestibles, que ara és el Maxipan, em sembla, que és aquesta.
I a més, crec que aquí hi ha un altre edifici ara. Hi ha 2 pisos. És que no ho sé, no la ubico, aquesta. Ja estirarem el fil. Sí. Bueno, i aquesta és la famosa casa. Bueno, i aquesta fotografia és espectacular, de la casa de la Torrassa, que de quin any podria ser, emparentada amb la resta que tens a l'àlbum, no? De meitats dels 50, has comentat. Sí. Aquí sortia la gent, bueno, la gent sortia en un moment, quan nosaltres anàvem i veníem, hi havia una senyora modista amb una planteta baixa, que deu ser aquesta. Que podria ser la Conxita Algarra, que ens va explicar que va tenir el seu primer taller al barri de moda, de costura, i que es deia La Cova del Bon Vestir. Pot ser que sigui la mateixa. Sí. I a més en aquesta fotografia encara es veu la torre llampada. Sí, però la torre perfecta aquí, no? Perfecte. Tu vas comentar, Teresa, que de sempre al barri parlàveu de la Torrassa Vella. Sí, la Torrassa Vella. Li dèiem la Torrassa Vella. La part de la casa de la Torrassa. Sí, allà la Torrassa Vella. Pot ser que sigui un castell, es parla el meu pare. Pot ser que hi hagi un castell o una torre de guaita, el meu pare. Des del teu pare ja es parlava de la possibilitat de que hi hagués un castell. Sí, o una torre de guaita. Carai. O sigui, que era com una miqueta Vox Populi, no? Sí, el meu pare, al barri. el meu pare. Molt interessant. A veure, anem a canviar. No sé si tombem la làmina. Teresa, espera un segundet, a veure. Vale, aquesta fotografia és preciosa, sembla que estàvem comentant abans que podria estar feta des de casa teva. Sí, aquesta és de casa meva. I és la plaça Espanyola. És la plaça Espanyola i suposo que hi va posar-hi una xurreria. Que després aquesta xurreria, al fer la festa major, no sé si aquesta xurreria ja era del Juan o de la família que encara jo veig, o era una xurreria d'una gent que venien de Badalona. Això ja no t'ho puc dir. I es veu una biblioteca mòbil? Sí, aquí sí, venia cada mes i mig, una gent molt agradable, molt. I venien i parlaven a casa, i amb el meu pare, hola, què tal, senyor Noia, que això, que allò, vingui, la seva filles que vinguin a... I sí, hi anàvem a buscar llibres. Un cop al mes s'instal·laven a la plaça Espanyola i deixaven que traiéssiu llibres en préstec, que us animaven a llegir, sobretot a la canalla. Sí. Molt agradables les noies. Eren unes noies, sí. Durant quant de temps tindria? Noies una mica ja gran. Home, Déu-n'hi-do. Sí, això ja t'ho diria, la meva germana potser 10 anys. Meitats de 50 fins a meitats de 60? Sí, 60-65, sí. I després ja va començar les biblioteques, saps? Bueno, i aquesta és a casa meva. O sigui, això, bueno, el meu pare va posar un garatge. I això també. Posem recte per evitar el reflex? Sí. És complicat, així. I aquí hi havia, abans en el seu temps, hi havia hagut una carboneria. Va marxar a la carboneria i ho va llogar amb un pintor. I aquest és el terrat que jo et dic que hi ha la fotografia. Però la fotografia que hi ha, que es veu com més alta, és aquí de casa la meva tieta. Jo diria. No sé si encara ho hem passat, això. N'hi ha una que és d'aquí, la fotografia presa d'aquí, i l'altra és presa d'aquí. Clar, dels punts més alts, per veure la plaça. Aquí és on hi ha la botiga de dietètica, l'herboristeria, la plaça natural de l'Anna. La Montserratina, originalment, perquè veurem a més la història de l'empresa, del comerç, era un garatge. No, era una botiga. El meu pare tenia de terreno tot això. I la botiga era això. I això, abans hi havia un jardí, hi havia no sé què. I com que al meu pare no li agradava gaire vendre, va dir, posaré un motogaraje. I li va anar a la mar de bé. Així que vostra era la Montserratina, que era una carnisseria, que ara parlem de la seva història, i al costat el garatge. Sí. Però al principi de tot això era un jardí,
El garatge el va fer, mira, la meva germana encara es deuria tindre que casar, el deuria fer, jo què sé, als anys 55, 60, això. I en canvi la carnisseria... Més anys. Des de quin any es pot dir? Quina és la història de la carnisseria a la Montserratina? Quin any seria el primer? De l'any 14. De l'any 14. Fins quina... Que venien espardenyes i tot. A la carnisseria? Sí, Qui però aleshores no era aquí. Era... Ho puc fer? Sí. Era... aquí. Anem a enfocar la foto. Aquí, al Boada. Boada a mossèn Jaume Busquets, que encara no hi havia a la iglesia. I allà la teva família venia... Va començar. Va començar. L'origen de tot és Sí. allà, aquest punt que ens ensenyes. A l'any 14. Sí. No, a l'any 14... Sí, a l'any 14. A l'any 14. Amb la carnisseria, Carnisseria a la Montserrat. Carnisseries, espardenyes, llogava graelles perquè venien a la font a fer carns a la brasa, jo què sé, no sé, carbó, de tot. De tot. És el primer comerç, es podria dir, a la plaça Espanyola, o dels primers? Dels primers, sí, Com perquè a em mínim. sembla que aquest senyor, el Gildo, aquest, que aquest també va ser de... no sé si... Sí. El primer que venien eren per fer tots els diumenges, venien, buscaven la carn i a més les graelles, fixa't tu. I la... Sí. Venien a fer parrillades a la plaça Espanyola. Era una zona d'esbarjo, no? De la gran ciutat. Venien de Barcelona a la Torrassa, a la plaça Espanyola. De la font, agafaven aigua de la font... Sí. I veus, és aquesta la que et dic que segurament està presa des d'aquí, Des del punt més alt que deies. Sí. que vivia la meva tia, Antonieta. Molt bé. Molt bé. I després la carnisseria a la Montserratina, que ja hem vist aquí en aquest edifici, Sí. on actualment hi ha una immobiliària. Quin any es va obrir? Aquesta van vendre aquest edifici, perquè aquest també era dels meus avis, el van vendre per fer els pisos de dalt.